bueno, avui celebrem una sèrie de carreres molt interessants, celebrem el campionat de Balears tant de trot muntat com de ponents, i després fem una carrera de gossos francesos, amb la finalitat de potenciar i desenvolupar la cria de cavalls amb nacionalitat espanyola o francesa, amb qui siguin francesos, per poder córrer tant aquí com a França. Això va ser una idea conjunta tant de França com d'Espanya, precisament per desenvolupar l'importació d'egos, perquè al final el que ens interessa a la Balears és potenciar la cria. La llengua de gran qualitat o de pequeña qualitat o sempre són més cares, per la senzilla raó que si no funcionen en carrera, tu les puedes engravidar i això te permite tenir potros. Ser un cavall i bon cavall, molt bon cavall, i aquí ens ajuden a augmentar el número de deportistes per poder fer un número correcte de carreres premium i que els nostres professionals i els nostres propietaris tinguin un rodatge econòmic que et permeti seguir el món aquest. Ara s'està començant a comprar cavalls també més joves que en les quadres de França tenien menor qualitat. I això permet de comprar-lo a un preu raonable i de, cruzando los dedos, esperar de encontrar un campeón o un medio campeón. També la gent ha canviat un poc la mentalitat, no d'util l'ego per córrer, l'ego per guanyar dos més. Jo tinc un únic cavall francès i no més. El perquè és bastant senzill, perquè amb els cavalls franceses sempre hi ha més carreres per aquests cavalls, llavors hi ha evidentment més premis, y esto permite a los propietarios de intentar de empatar con los gastos. Condición de carrera, una serie de clasificatorios, amb egos franceses, inscrites a l'estudbook francès, i que hagin corregut tota aquesta sèrie de carreres programades per elles i que després van a una final que s'ha de dir. L'hem preparada bastant a aquesta carrera i crec que l'ego arriba bé. Esperem que la carrera surti bé i crec que el ego pot estar dins els tres primers. L'ego ha entrenat molt bé, la veritat és que ho vam bastant bé, perquè els altres vegades l'ego havia estat malalt i no li havia forma, però ara per aquí està, s'ha recuperat i entrena molt bé l'ego. Això és un ego que només pot anar com a Reron, Reron allí, i va trobar tot bé per luchar la victòria, perquè és un poc d'ego molt bon. No s'ho suca, perquè és un ego que té més nivell que les altres, després va Eva, li va anar ells, s'enviem en Déu, perquè aquests dos o quatre egos són, crec que són els més favorits per jo. Se guanyava l'Antoni, la Bàltica Esport, Topace Silao. Suzuka, Bàltica, Topace. Me pasa un poco nervioso porque dije que era en el día de la muerte, pero bueno, después dije, no, tres por nada adelante y hice un relevo. Yo cuando faltaban 1000 metros, a 1200, ya dije, tú, un monstruo de ego, me prefiero un monstruo de ego, y yo dije, de demás no se andaban, y dije, tres por nada más, ya podré ir de demás, porque si de demás yo me retrasaba, y me iba a dar allí, y justamente ya le he hecho un fallo, y ya me he topado de demás todo sal prácticamente, me fallaron a hacer una carrera de importancia. Més que res per passar algú, no per ja m'he guanyat dos vegades, és difícil, té mala categoria, ja sé, però més que res per passar algú, que, no sé, és una il·lusió que tenim i volem fer-se il·lusió.